Del Ball de Castellells passarem ara al Ball de les Cintes. Ja us l'havíem presentat i que us donem la benvinguda a aquest altre dels grups. En total, a Quadrilla arriben els 300 ensaires, els que avui es podran veure en el cercle d'aquesta plaça Major de Tona, en aquesta ballada de ballets del Serpentrer a Prat de la Rosa Bombres del Castell. Aquest Ball de les Cintes de les Preses, que us havíem fet la ressenya anteriorment, i que són comuns a diversos indrets de Catalunya amb unes característiques diferenciadores per a cada poble, tant en la manera de ballar-los com en el nom. Avui en dia encara es balla a les Preses, tal com va ser reconstruït el 1945, el segon diumenge d'octubre, per la festa major. Ball de les Cintes de les Preses, l'acompanyament musical amb el grup instrumental de les Valls.
Vall de Cinques de les Preses. Tota aquesta mainada de les delícies dels aquí presents, els germans, pares, avis, tiets i familiars, de tota aquesta unió de dansaires que avui ens dedicaran tots aquests balls com cada any de Pasqua en el marc de les festes de la Plec de la Rosa a l'Urdes i el Castell. Serà ara ja el torn per al cos de dansa que ens oferirà el ball de punys. És considerat un antic ball de parelles de caràcter espectacular propi de Carnaval que havia estat ballat pels pobles del Maresme a l'estil dels balls de gitanes i espolcades. La versió que presentem es ballava al poble de Tiana, ball de punys, amb el cos de dansa de les Valls. Ball de punys. Aquesta ha estat la primera participació del cos de dansa de les Valls en aquesta ballada nacional d'aquest dilluns de Pasqua de Santa Costa en el marc de les festes del 70è aplec de la Rosa, l'Urdes i el Castell. Anem ràpidament a el relleu una altra formació de les Valls que ens oferiran el tricoter, que són els veterans. I el tricoter ens aporta i ens
anar fins a la Vall d'Aran, ja que és un món tot diferent, no només pel seu paisatge que s'havia que el visitant, sinó perquè posseeix l'economia pròpia en tot allò que determina un país, assolint fins i tot la seva llengua pròpia i naturalment una peculiaritat en els seus balls. De la Vall d'Aran us oferim el Tripoter, que guarda tota la frescor de les coses senzilles i que ens recorden que la vall s'obre cap a l'altre costat dels Pirineus. El Tripoter, amb els veterans i l'acompanyament instrumental de les bandes. Aquesta ha estat l'aportació que el grup de veterans de la Guàrdia d'Ensai de Sant Tona han fet en la ballada amb el Tripoter. Anem ara cap a una altra evolució musical i de dansa d'aquests balls que us ve oferint les Guàrdia d'Ensai de Sant Tona en el decurs d'aquest matí del dilluns de Pasqua. Serà ara el contrapàs de les cotxes i corrandes, amb grups de nois i noies del cos de dansa i també del grup que ve després. El contrapàs de cotxes i corrandes és originari del poble de Gósol, segons el costumari català de Joan de Mades, i era ballat el 24 de juny del dia de Sant Joan. Aquest ball era ballat pels padrins i els padrins després del ball de la llet, dansa que recordava una antiga cerimònia ramadera. Pren el nom precisament d'un gest que efectuen els nois quan el ballen. Les corrandes eren ballades en molts llocs de Catalunya, però molt especialment a la comarca del Pallars. Era una dansa oberta de tothom qui volgués ballar-la, sempre que s'agrupés en grups de 2 o 3 o 4 parelles, normalment formaven part d'una altra dansa, especialment del ball pla, del qual indicaven naturalment. Presentem seguidament aquest contrapàs de les cotxes i corrandes, potser tal com s'hauria ballat en qualsevol plec de Catalunya de terra endins amb les tres jovents, per una part en la dansa, sobretot per divertir-se. El contrapàs de les cotxes i corrandes.
un dels bases volguts que avui em podem veure d'aquesta plaça, en aquest cercle on es va pensar i de Tona i tots els seus grups i anant entrenant tot el seu treball que han anat preparant i assajant aquests mesos previs a les festes de la plec de la Rosa Lourdes del Castell. Us recordem que aquesta tarda tradicional a plec de sardanes del Poble Castell amb dues formacions molt valorades i reconegudes en el món sardanista, com són les cobles Baix Llobregat i Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Ara un altre dels grups de tots els bars dels més periquets dels infantils ens oferiran el Patatús de Sant Climent de Llobregat. La seva explicació ens situa que és un dels ballets més senzills. Tot i la seva simplicitat està posseït de força gràcia i experiència. I la melodia i els moviments no agrada numerisme gaire decorat i podem suposar que és un dels documents coreogràfics populars de creació més recent. L'origen del seu títol, de tan especial, ens és desconegut. És però possible que tingui un sentit en el mateix i que vulgui pintar el so dels tres picaments amants que els balladors fan dues vegades en començar la dansa, que els tres compassos primers de la melodia s'ajusten perfectament al ritme del mot. Havia estat molt estès al Pla del Llobregat, al Penedès i al Camp de Tarragona, i a tot trobem referències d'haver-se ballat a Barcelona. És un dels ballets populars que més s'ha perdurat. Fa ben pocs anys que encara es ballava a Gavà i a Sant Climent de Llobregat, al costat d'altres balls moderns de caient exòtic. Tot i tenir una àrea geogràfica bastant extensa no té variants. La seva coreografia sempre és igual. Com es presenta lleugeríssimament alterada en algunes notes la seva melodia. És molt possible que la manca de variant sigui deguda a la poca antigor del ball. Mentre es van preparant aquestes jovenetes parelletes per executar aquest ball del Patatús de Sant Climent de Llobregat, en aquest matí d'aquest dilluns de Pasqua de Pentecosta, en el 70è aplec de la Rosa Lourdes del Castell. Aquests joves dansaires que aniran forjant des dels diferents grups de l'Esbart, anys a venir, ens oferiran el Patatús de Sant Climent de Llobregat. I a més anirem fent un recorregut per aquests punts geogràfics i de les comarques que ens aporten tot aquest valor i ric en coreografia i balls. El Patatús de Sant Climent de Llobregat. Cada ball podeu veure el vestuari realment diferent. És un vestuari propietat de l'Esbart com pocs es poden exhibir. I també amb aquesta aportació de la música en directe del grup instrumental de l'Esbart. El Patatús de Sant Climent de Llobregat.
aquests nens que han pagat el patatú que tornin cap a davant de l'escenari, sisplau, que és un prec que està al director de les barres. Bé, hem pogut veure doncs, aquesta vegada del patatú, que us han fet les delícies de tenir aquí presents, no? Perquè els molts hi teniu els fills, els nebots, els cosins, els germans, i per tant això és molt bonic de veure aquest treball que han anat assajant i que no havia d'anar poden anar forjant aquesta evolució de les barres de talla de Sant Antonio mentre doncs van passant per diferents llocs de les barres. Ara, cosa